El proper dijous 9 de juliol el Tour de França arriba a Cardedeu i hi haurà diferents afectacions que afectaran a la nostra vila. Tot això ho coneixem a través d'aquest reportatge. La nostra vila acull enguany l'etapa Girona-Barcelona del Tour de França. El proper 9 de juliol, l'Avinguda Rei en Jaume formarà part de la ruta del Tour i la plaça de la Creu acollirà una de les metes volants del repte ciclista. Com a conseqüència del pas del Tour, hi haurà diverses afectacions al poble. A partir de dimecres, dia 8, no es podrà aparcar a l'Avinguda Rei en Jaume. Continuaran aquestes afectacions durant el mateix dia del pas del Tour. L'Avinguda Rei en Jaume estarà tallada al trànsit de tot tipus de vehicles i de persones des de la 1 del migdia i fins aproximadament les 5 de la tarda. La circulació nord-sud i sud-nord del municipi quedarà aturada. De 1 a 2 del migdia es permetrà el pas de vehicles per l'Avinguda Àngel Guimerà, per la carretera Dos Rius i per l'Avinguda 11 de setembre de manera intermitent. Els vianants podran travessar l'Avinguda Rei en Jaume pel pas soterrat situat a l'alçada de la plaça de la Cançó Catalana. Diferents entitats del nostre municipi participaran d'alguna manera a la cursa. És el cas de l'Agrupació de Músics de Cardedeu, que manejarà la cursa amb un concert. Els geganters aprofitaran l'esdeveniment per exaltar la cultura popular catalana, mostrant els gegants de la vila, i els membres de l'entitat de BTT Biciats faran de voluntaris durant tota la cursa. L'Ajuntament ha contactat amb el Club BTT Biciats Cardedeu per aportar voluntariat pel dia 9 de juliol. No? De la mateixa manera que altres entitats, perquè es necessitarà molta gent per col·laborar amb Protecció Civil i amb la Guàrdia Urbana, perquè la carretera estarà tallada moltes hores, probablement sobre unes 5 hores, i llavors caldran força voluntaris. Nosaltres aportarem tanta gent com podem, considerant que és un dia laborable. Durant tot el dia, l'Ajuntament recomana no desplaçar-se en vehicle pel municipi i en cas de sortir fora del poble, des de la part nord, la sortida caldrà prendre la direcció Cànoves o Sant Antoni de Vilamajor, des de la part sud, per la carretera de Dos Rius. Cal tenir en compte que el Tour ve des de Sant Celoni i pren direcció Barcelona per Granollers. Per tant, l'afectació del tall de l'Avinguda Rei en Jaume s'estén també als pobles veïns.